econòmics de la situació que tenim. No se podia, havia que demanar autorització per dir-ho d'alguna forma per a poder traure la plaça. Per tant, vam estar doncs, uns mesos en un interinatge i finalment doncs, bueno, el govern central ens va autoritzar a traure aquesta plaça, a cobrir-la, i el que hem fet ha sigut un procés selectiu que va ser a principi d'any, durant el mes de febrer i març, i si no recordo malament, a meitat mes d'abril va ser quan el nou arxiver va prendre possessió de la seva plaça. És Sergio Urzaingui, un xic que és de València, que ha estat durant 7 o 8 anys treballant en l'arxiu del Regne de València, per tant té experiència i jo penso que pot fer moltíssima feina. És una persona jove que té ímpetu, que té ganes, i simplement doncs, bueno, l'únic que han fet és, ell està fent la seva feina, doncs, que és tindre l'arxiu històric que sabeu que l'estem doncs, millorant i actualitzant, doncs, perquè estava dispers per diferents puestos de la ciutat, doncs, l'estem ordenant. També està posant en marxa el que és la classificació de l'arxiu administratiu que està en els antics almacens de l'Ajuntament de Vinaròs, però sí que és cert doncs, que bueno, tindre aquesta persona ens doncs, facilita doncs, que, per exemple, posarà a la llum de la lluna o que després, per a la Carta Pobla, puguem tindre doncs, una exposició o algunes conferències de, doncs, relacionades amb material de l'arxiu històric que nosaltres tenim. L'Ajuntament de Vinaròs té la sort de comptar en un arxiu històric molt potent, és a dir, que per sort doncs, bueno, no s'ha destruït ni per les guerres ni per res, s'ha conservat una gran part d'aquest arxiu i per tant doncs, bueno, és una sort per a la ciutat de Vinaròs doncs, que tingui la persona també per a poder doncs, anar mostrant i al final no és altra cosa que bueno, donar a conèixer l'arxiu i que la gent comenci a conèixer-lo perquè és la forma millor de valorar-lo i que bueno, doncs, se li doni doncs, la importància que té l'arxiu històric, que en definitiva és la història de Vinaròs. Iber de l'Ermita doncs, va acabar este passat dissabte, enguany han sigut 3 setmanes d'excavació, han hagut entre 10 i 12 voluntaris, perquè alguns doncs, han estat només un període més curt, no han estat les 3 setmanes. Considero que és positiu per dos fets, és dir, un primer fet rellevant és tindre la segona campanya d'excavació, n'hi ha que pensar que des de principis dels anys 90 el poblat Iber no tenia una campanya d'excavació com a tal. L'any passat vam iniciar la col·laboració amb la Diputació per a fer eixes excavacions. Enguany vam apostar per el tramo de la muralla, de la part exterior de la muralla nord-est. S'ha trobat, a més, doncs bueno, hem arribat ja al punt de la roca mare, del nivell inicial del segle VII abans de Crist. Hem trobat també eixes camp frisi, doncs que possiblement sigui el més meridional d'Europa. Per tant, doncs, bueno, simplement el que ha servit ha sigut aquesta campanya com a valoració, doncs una valoració positiva, sobretot per la consolidació d'una actuació, perquè ara per fi estem dins del circuit de la Diputació de col·laboració en aquestes excavacions, com n'hi havia altres pobles que ho tenien i nosaltres estàvem fora, ara nosaltres ja estem dins d'aquestes campanyes i jo crec que doncs, bueno, aquesta setmana ja comencem a fer la zapata per al trasllat de la creu. Per tant, en 15 dies se podrà ja ficar la nova creu i traslladar la que n'hi ha ara, la nova, i llevar la que n'hi ha ara, però l'any que ve ja començar, segons els plans previstos, a iniciar l'excavació en el centre del poblat ibèric, que és on, en principi, està la part més important del mateix.